Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Hola, Lluna, què fas així? Qui és? És Vicent Andrés Estellés, el poeta del poble. He sentit uns amics parlar d'ell. Què és això? Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble? I serà la veu del teu poble? I seràs per sempre poble? Vols que el llancem? D'acord. Què és això? I aniràs entre la pols, i tindràs fam i tindràs set. A veure... No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Hola. Hola. Vosaltres enteneu això? A mi m'agrada. Voleu que el llancem? Saps què? M'he trobat un llibre de poemes a casa de la meva iaia. I no t'ha semblat avorrit? M'ha deixat pensant. Ei, mira aquella sí. No s'han parit per a dormir. Et parirem per a vetlar en la llarga nit del teu poble? Hola. Hola. Una altra vegada a l'avió? Voleu que el llancem? Val. Caram, un avió. No vaig jugar amb ell. Caram, d'un missatge escrit. Tu seràs la paraula viva. Hola, ja estàs dient coses estranyes. A veure, passam'l. La paraula viva i amarga. Ei, mira per on venen els de classe. Hola. Una altra vegada a l'avió? El que està clar és que alguna cosa ens volen dir. A mi em varen contar que quan ningú podia parlar, els poetes ho varen fer. Voleu que el llancem? Bona idea. Hola. Vosaltres heu fet la ruta a Estellés? Jo no, però tinc uns amics que sí. He vist Álvaro i Àlex i m'han contat una cosa estranya sobre uns versos. Caram, aquest avionet du coses escrites. Diràs la paraula justa i la diràs en el moment just. Aquestes paraules són del nostre poeta. Sí, el fill del forner. La poesia és com una malaltia que es contagia. Doncs anem a contagiar-la.
Sant Andrés Estellers vau viure en aquest carrer? Escrivia poesia, veritat? Mira qui ve per ací. Hola! Un avió ple de poesia. Vinga, no sigues cursi. No, és de veres. Mira, sent. Pot ser et maten, o pot ser se'n riguen, o pot ser et delaten. No penseu que això vol dir alguna cosa més? Nosaltres pensem que es volen contagiar el gust per la poesia. Anda, ni que fora una malaltia. Voleu que el llancem? Vale. Què feu tots així? Estem intrigats amb els missatges dels avions. Hem descobert que són versos estellers. Jo tinc verdadera curiositat per conèixer més poemes d'ell. Doncs mireu el que diu així. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Ei, tots junts podríem fer-li un homenatge. Al poeta del poble. Tinc una idea. Que guai! Mira. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes I callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te Ha quedat bonic, que guai. A mi m'agrada. Està xulo. caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, car diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble. I aniràs sempre entre la pols, i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. No t'han parit per a dormir, et pariren per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Diràs la paraula justa i la diràs en el moment just. Pot ser et maten, O pot ser se'n riguen. o pot ser et delaten. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, si no s'és poble. Assumiràs la veu d'un poble! Això ja està. Que bé.
tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Sols tu i jo sabem